la coeducació mitjançant l'audiovisual. I què anem a fer? Veureu, fa 6 anys que fem audiovisuals a la nostra escola i és per això que hem volgut presentar un projecte d'innovació per fer coses més boniques. El projecte d'innovació està dividit en 3 blocs. 3? Un magazín televisiu, els book trailers, la MICE Benifaió, la Mostra Internacional de Cinema Educatiu amb projeccions tallers per educar-nos la mirada. M'encanta! El magazín. Convertirem una aula en un plató televisiu amb reportatges, notícies, connexions en directe, música amb un llenguatge inclusiu. Els book trailers. Posant de manifest amb música, imatges i seqüències gravades els aspectes més atractius d'un llibre, convertint-la en drecera pedagògica. La nostra imaginació volarà. La MICE Benifaió. Una setmana gaudint a la nostra seu comarcal MICE amb projeccions, tallers, debats amb actors, actrius i professionals, amb premis i exposicions. Sempre educant per la diversitat de gènere, igualtat als oficis, a les tasques domèstiques i a la criança dels fills. Som una escola valenciana que lluita i aposta per la igualtat i la convivència. CEIP Santa Bàrbara Benifaió, València. Al·lucinamalcole blogspot.com